Sí, digues. Fonteu, està edificat? No ha arribat a parar-se, ha seguit lliscant, Ha fet per dintre la porta? Si aquí ho dius malament. Sí, ha passat bé. Al límit, però ha passat bé. Sí, Pep, assegura't que el control no hagi anotat res, sisplau. No, el tinc al costat. Tot controlat. Sí. Si es queden parats... On? ¿Qué te falta de un corredor? Entonces, 1, 2, 31, 1, 2, 9.